Soc en Joan Garcia i, com podeu comprovar, no soc el porter del Barça. El que us volia comentar és que per mi és un gran honor formar part d'aquest projecte com a nou director de Ràdio Arenys. El que us volia comentar el primer és el meu agraïment personal a tota la gent, a tots els treballadors, a tots els col·laboradors que m'han donat confiança per liderar aquesta entitat que tant i tant ha contribuït a la nostra comunitat. Els reptes que es presenten són apassionants. Ens proposarem, sobretot, per mantenir viva la nostra essència com a mitjà de proximitat, aprofundint a la nostra programació i reforçant els vincles amb la gent d'Arenys. Al mateix temps, apostarem per la innovació, incorporant noves tecnologies i formats digitals que ens permetin arribar millor a totes les generacions i seguint sent una veu sensibilitzada i propera. Finalment, volem seguir escoltant i participant activament amb la comunitat, fent de la ràdio una eina que reflecteixi la riquesa i les inquietuds dels nostres veïns. Estic convençut que junts, amb esforç i il·lusió, aconseguirem grans èxits.